Amb les bambes ben cordades i vestides per a l'ocasió, una trentena de persones grans del barri de la Marina del Port han après com funcionen els aparells del nou circuit gimnàstic i lúdic per a la gent gran que s'ha instal·lat als jardins de Cal Sèbio. Fem una dinamització una mica per explicar exactament doncs, com funcionen, com s'han de fer, per què serveixen, perquè sí que és veritat que si la població té la informació i sap per què ho està fent, ho integren molt més en el sentit de dir anem a integrar això dins del meu dia a dia i anem a tenir l'opció de poder venir aquí i fer una miqueta de mobilitat molt suau, molt natural, molt tranquil·lament, per poder millorar doncs, les capacitats que amb l'edat anem perdent. No? Hem d'aconseguir estirar al màxim el colze. Jo crec que és una bona distància aquesta. La instal·lació està dissenyada especialment perquè hi puguin moure les extremitats, guanyar-hi elasticitat muscular i treballar-hi l'equilibri en funció de les seves necessitats. A més, serveix de punt de trobada perquè puguin socialitzar-se i fer la xerrada mentre fan els 30 minuts d'activitat física diària recomanada. Per les rodilles, si ho tinc entès, és no tenir que estirar molt les rodilles i tot això. A mi el que m'agradaria és el balancí. Balancí m'ha encantat. M'agrada tot, llavors començaré per un costat i terminaré per l'altre. Molt bé, quan tingui un momentet, perquè és clar, vaig cada dia a fer gimnàs. Creiem que la Marina és un barri que ha de tirar endavant, un barri que encara té necessitats, encara té mancances, i tot el que sigui posar-hi serveis públics per la millora de la qualitat de vida de la gent, en aquest cas de la Marina, com a ajuntament, especialment com a districte de Sants Montjuïc, ens interessa molt. Amb aquesta instal·lació i la que també s'ha inaugurat als jardins Via Bàrcino a Trinitat Vella, ja hi ha 11 circuits per a gent gran repartits per tota la ciutat i l'any vinent es preveu instal·lar-ne 4 més.